García Oliver és un personatge de la burgesia mataronina que neix una mica abans de la meitat del segle XIX, en un moment en què Mataró és una ciutat de les més puixants a nivell industrial de Catalunya. Des de molt jove viatja a l'estranger, viatja principalment a França i a Anglaterra, però quan arriba allà es troba amb una realitat que suposo que l'havia de sorprendre molt, perquè es troba amb l'Anglaterra de la primera revolució industrial, una Anglaterra en la qual els obrers viuen en unes condicions de molta duresa, una època de molt creixement ideològic, social, lligat a aquesta aparició d'aquesta classe nova. Ell veu tot això en allà i quan arriben aquí, alguna de les coses que ha vist en allà intenta aplicar-les des d'una mentalitat d'afavorir en aquesta classe obrera. Llavors ell concebeix una acadèmia, una institució, que després se'n dirà l'Ateneu, en el qual hi ha uns diferents tipus de socis i en el qual hi podien anar tots els obrers majors de 15 anys i que en allà hi podien aprendre a escriure, hi podien aprendre a llegir, i també hi havia una sèrie d'activitats lligades, per exemple, al món industrial, el dibuix tècnic, algunes activitats, diguem-ne, artesanals, i de tot aquest conjunt, més endavant en sorgirà l'Escola d'Arts i Oficis. El salari de subsistència i, per tant, no permeten l'estalvi. La pobresa era una cosa realment que formava part del sistema i absolutament visible. Llavors, García Oliver ho atribueix a la manca de previsió. Ell està en contra de la caritat, entre cometes, tradicional, de donar l'almoina al pobre. Ell està en contra d'això. La seva idea de les caixes d'estalvi i de l'estalvi va cap aquí, que l'obrer aprengui, s'eduqui en l'estalvi i això li serveixi per previsió per als moments de dificultats econòmics, etc. I em sembla que hi ha un element que és molt clar. La caixa, quan es funda, estava oberta els diumenges al matí. I estava oberta els diumenges al matí perquè, evidentment, la gent que estava treballant a les fàbriques era l'únic moment que tenia per anar allà i dipositar els seus estalvis. La biblioteca apareix com una conseqüència de l'Ateneu. Es tracta d'oferir llibres per als obrers. La seva obsessió és per obrir-los, i ell creu que si els hi obren a partir de la instrucció i de la lectura una realitat més àmplia, la classe obrera millorarà. Ell, d'alguna forma, es veu com una mena d'emancipador de la classe obrera, i l'instrument per emancipar-la és la cultura. I la biblioteca és un lloc clau. Jo mateix he après molt del que sé en aquesta biblioteca popular, que és fruit també del treball de García Oliver. Per tant, jo personalment també me'n considero un hereu i suposo que milers de mataronins han estudiat i han passat per la biblioteca de Mataró i això és una herència que afortunadament encara és viva. D'industrials n'hi van haver molts, van fer molts avenços tecnològics, van produir, es van enriquir, es van arruïnar, però ell va tenir aquesta preocupació social i penso que això se li ha de reconèixer i se li ha de valorar.